Podríem dir que és l'ànima de la Federació de Joves Cristians de Catalunya. Aquesta organització va ser posada en marxa, com dirien avui, pel doctor Albert Bonet i Marrugat, que és una persona que estava molt inquieta per com veia que funcionaven les coses a Catalunya, no només entre la gent jove, sinó entre els nens. Era una organització que el que pretenia era plegar joves i també nens per aconseguir que fossin persones en plenitud. Des del primer moment, Pere Tarrés formà part de la Federació de Joves Cristians de Catalunya i s'hi lliura d'una forma total. Ell, de fet, tot el que va ser la Federació de Joves Cristians de Catalunya, ell n'era el vicepresident i l'ànima, perquè el president era més figuratiu que no pas executiu. Ell va ser l'ànima d'aquesta entitat que en només 6 anys va aconseguir amb una població com era la catalana de 3 milions i pico de persones, una militància de 20.000 joves, d'una força com no s'ha donat mai enlloc. Amb el seu petit Opel, Tarrés va recórrer molts quilòmetres per tots els camins de Catalunya com un apòstol laic, donant ferm testimoni de la fe entre els joves que enardien per la seva profunda espiritualitat i la convicció que brollava de les seves paraules. Ell era un home que era verdader amb ell mateix, era d'una peça, i que no deixava indiferent. Ell tenia una projecció fortíssima davant dels joves del seu temps. Voltava per tot Catalunya, visitava grups, els animava amb actes públics, alguns d'una envergadura extraordinària, de mils i mils de persones. Un home que vivia amb una gran alegria la seva fe i després el seu missatge de foc, que es comunicava d'una manera molt intensa que de seguida transmetia allò que ell vivia en els altres. La difusió de la Federació no s'explica sense el setmanari Flama. Dins d'aquest setmanari, Tarrés hi publicà d'una manera habitual les gloses, unes columnes pels joves que formen una antologia del seu pensament. Aquestes gloses, clar, eren llegides per tota la militància i eren també tractades o comentades en els cercles d'estudi, que eren un dels instruments fonamentals d'aquesta federació. La sembra que hem de realitzar ha de ser una sembra a base de donar-nos nosaltres mateixos.